Creus que el món va millor? Home, si ho hem de portar-ho per part dels nens, jo crec que sí, que va millor, perquè avui dia hi ha tota aquesta política dels nens, que abans es morien la meitat. És clar que el món va millor, el món segur que no va millor, perquè cada vegada va pitjor, però hi ha coses que van millor, i una de les coses que va millor segur que és la higiene, no? O sigui, tothom va més net, va més arreglat, però al mateix temps veus que l'Àfrica, tota aquesta sida, és molt complicat, saber si va millor o va pitjor. Jo no m'atreviria a dir, segur que va pitjor. A tothom li agrada rememorar, no?, aquells temps, perquè sembla que eren millors. Eren per això, no, en realitat no. No som molt nostàlgic, Jo sempre dic que el que no puguis canviar no et preocupis. Dintre de tot el desastre que és el millor moment de la història de la humanitat, no? Perquè si eres un desastre, abans era el doble de desastre. Va millor pels uns, però pitjor pels altres. Quan naixem, el destí, segons explicava el meu àvia, ja tenim el destí fet, la planeta que en deia ella. O sigui que tu no pots fer res contra el destí. Tu no pots tirar una paret a terra a cop de caps. Però abans no hi era aquesta cosa, era normal. No sé si fins a 7 anys no podies pas anar a col·legi. Havies de tenir 7 anys. I ara ja tenen un any i ja els porten a la guarderia. Hi ha aquestes coses de guardar, tant se val. I abans no hi era. Però mira, mentre hi hagi eures tothom irà bé. Que és veritat. Però els reis, per això nosaltres no ens van pas portar per fer ni mai res. Eren pobres els reis. 4 duros de xocolata ens portaven, un confit i alguna botifarra de sucre i res més. I de cagar el tio igual. I allà hi havia una veïna que tenia una nina, tenia nines, nosaltres no ens en vàrem pas comprar mai cap. Una nina que quan si la posaves així s'aclocava els ulls i se l'aixecava, se'n badava els ulls. I esclar, nosaltres sense el deixava aguantar, ens semblava que, bueno, nosaltres contentes perquè podíem aguantar aquella nina. La mare de Déu. I ara una criatura ja a 2 o 3 anys ja té de tot. Quina diferència, no?, del nostre temps. I el pare i la mare anaven a la Bisbal i, esclar, s'havien de quedar a dinar, perquè era lluny, i llavors ens hi sobrava un tall de pa blanc així, i nosaltres amb aquell tall de pa, bueno, com que en pres nosaltres pastàvem, no era tan bo el de pastar. Nosaltres fèiem 8 pans i 3 coques fèiem. Vinga a pastar allà, i vinga a pastar, i vinga a remenar. I foc al forn i pa, i menjàvem aquest pa. I a l'hivern, en temps de pluges, s'afloria la crosta de sota, quedava lleja. Travíem aquella crosta i poc llençàvem el pa, i ara d'avui a demà ja el llencen. Sí, tant. Jo el que veig el pa una mica florit... Sí, no, sec. Hasta sec el llencen. Home, sec i tant, que llença sec. Sí. I nosaltres no, nosaltres vàrem sempre al camp a treballar. Vosaltres ara ja visqueu molt diferent dels vostres pares, no? Sí, totalment. No s'han separat? No. Ja és estrany, perquè no n'hi ha cap que no s'hagi separat ara mateix. Botigues i aquestes coses per robar i fer mal. Peten el vidre i roben joies i roben bancs i roben el que sigui. Fan mal. I això ja per mi és molt mal per la nació, molt natural. Però per què han de venir tanta de gent forastera aquí? Ara hi ha unes màquines que hi posen almenys 10 quilos de pasta i allà apreten una cosa, posen el budell allà al cap i de seguida la botifarra plena. S'ha pas de patir. Ara només necessitem porcs. Les botifarres i prou. Ara ja hi ha màquines. No, una joia amb tot. Tot s'ha anat molt endavant, molt natural, poder massa i tot. La tècnica que ens ha ajudat moltíssim, ens fa perdre potser la importància que tenen la part espiritual d'una persona. Poder, degut a la tècnica, poder
extremadament orgullosos. Ens sembla que tot ho podem solucionar amb una màquina. Una dona, mentre té tota la bugada en la màquina de rentar, doncs es pot dedicar a llegir. Ara, adorar la màquina, considerar que ella és l'única i que ens ho solucionarà tot, després no, després ja és idolatria, Jo comprenc que el d'abans no hi voldria anar mai de la vida, perquè el d'abans per mi era un atras. N'hi havia poder el cas allò anava més tranquil, deixava la clau a la porta o deixava la porta oberta, llavors sí. Ara, tot l'altre no hi tornaria per mai més. Sí, ja t'he dit, jo dèiem això. Jo considero que nosaltres hem vingut massa aviat i els que venen joves tenen una noció més acertada. Jo no ens he pogut tenir mai per més ni mai per menys. Si vols ser més, has de saber el que dius. I si és que menys, llavors t'has d'imposar perquè llavors agafen com a tonto. La ciència crec que acabarà explicant moltes coses que ara ignorem, de la mateixa manera que avui explica moltes coses que ignoraven els grans pensadors del temps passat. Jo confio en la ciència perquè algun dia ens expliqui a on anem. I d'on venim, també. Hi ha 3 enigmes, d'on venim, qui som i on anem. L'home es va desviar, perquè va tenir necessitat de sobreviure. M'entens? Perquè va colonitzar territoris que no hi havia la suficient naturalesa que... L'home té aquest do d'escarbar-ho tot, Doncs, i al desviar-se amb aquesta alimentació, doncs, es va adentrar dintre d'una alimentació tòxica. M'entens? I l'home, al tenir aquesta toxicitat, doncs no pot pensar en positiu. Pensa en negatiu sempre. M'entens? I l'home no és feliç. L'home no té una visió molt exacta de lo que és d'on ve ni d'on va. L'home està confús. No té una perspectiva de la naturalesa genuïna. O sigui, està nedant dintre de contracorrent i dintre d'un món que ell s'ha creat, que al desviar-se. L'home té el cervell degenerat. Perquè si no tingués el cervell degenerat, hi hauria la pobra tranquil·litat en tot el món. No fabricaria armes, no fabricaria bombes, no fabricaria diners, no fabricaria tota una sèrie de coses que fabrica que només fan mal a la gent. I fan mal a tota la humanitat. I forma part d'aquest món artificial que t'he dit. Menges menjar que no saps d'on has sortit i estàs a la mercè d'unes fonts d'energia que no saps d'on venen i aquella vida d'alguna manera te'l feies tu. I el foc te l'ensenies tu i sabies d'on sortia la llenya. I ara estem pendents de quantitat de coses que no sabem on està l'aixeta ni qui la controla. Això ho ha portat el progrés o tal vegades el regrés? També hi ha la dictadura del pensament econòmic, capitalista de l'Estat, oprimint a molta gent, però penso que també hi ha molt la possibilitat d'anar tu a la teva. D'altra banda, sembla que se'n vagi la merda de la forma de vida del benestar és molt violenta per molta gent, també. Tot el que és les conquestes del benestar n'hi ha hagut. El que passa que s'han fet a base de que hagi augmentat les diferències. Això és horrible. Però els guanys són els guanys. I la quantitat de nens que es perden el país i tenen el país i a països feliços. Això és un aquí, és un adquirit, és una... I sí, això doncs hi ha més nanos feliços i més que moren de gana. Per tant, veig que el progrés és un progrés improductiu, és productiu i contraproductiu alhora. No sé si veig que les dues coses són veritat. Anem bé.
som bastant rics per tenir rics. Ho deia respecte que el manteniment de l'equilibri ecològic no era possible ni en zones molt riques, on la gent no té que viure els efectes d'allò que destrossa, o amb els trossos molt pobres que no es poden permetre mantenir el seu entorn perquè necessiten per fer foc i per calentar la sopa. Per tant, no és ja que el que hi hagi rics i pobres així sigui un escàndol moral, és que no és viable ecològicament. Té que haver-hi una certa relació perquè la persona pugui viure amb una certa simbiosi amb l'entorn de l'aspecte d'explotació. Si soc molt ric no pateixo els efectes, i si soc molt pobre no puc preservar el meu entorn, el cremo. Doncs en aquest sentit també moralment la qualitat humana, l'enriquiment ràpid i el diferencial enorme entre uns i altres, entre un home que és igual que tu, però no té res del que tu et sobra, i tu tens molt més del que necessites. Quin somrís, quina complicitat, ja està viciat per alguna cosa. La mirada que mira els altres ulls és una mirada del servilisme, la prepotència, la simpatia, la mala consciència. Que difícil. Un cop el ser humà té els seus mínims de supervivència ja coberts, llavors és quan inicia una etapa d'autorealització, de recerca interior, d'emplenar-se. Amb la màquina no faràs res amb tot això. La màquina et donarà mitjans per poder arribar aquí, res més que això. I també sabem que la gent que se sent autorealitzada, o que té coneixement, o que interpreta millor l'art, o sap viure millor, és molt més positiva de cara a la relació amb els altres, es torna molt més tolerant, és molt més generós. És a dir, aquestes virtuts humanes que tant es prediquen, però tan poc es practiquen, tot això es fomenta. Doncs és cap aquí que hem de dirigir la proa. Per què collons vols els calés si no tens temps per gastar-la? És que això dels calés és un concepte una mica raro, no? Ens han ensenyat doncs, en això, que sembla que el treball ha d'ocupar-ho tot. No, el treball no ho ha d'ocupar-ho tot. El temps lliure és el que ha d'ocupar-ho tot. La teva autorealització ho ha d'ocupar-ho tot. L'oci ho ha d'ocupar-ho tot. Tu fixa't que és trist, que la gent quan se jubila diu que aquell no sap què fer amb el seu temps. A la gent no se l'educa per saber què fer amb el seu temps lliure, i cada dia en tenim més. Creus que el món va millor? Home, mentre giri, millor, pitjor, vull dir, l'ara bé va, m'ho deia el Fabini, no? Mira, no te'n dones compte i vas passant, i vas fent, i quan eren joves anàvem a ballar, esperàvem que fos... Només anàvem a ballar quan era festa, Durant la setmana a casa sempre a treballar, i al mes de maig cap a cantar a l'església, rentar-nos els peus i cap a cantar a l'església. I quan era festa el diumenge cap a ballar, per lavar o verges. I res més. I ara, bueno, ara surten cada dia. Si no és de diferent. I esclar, per això s'avorreixen. Nosaltres, com que el xicot el veiem poc, era més fàcil d'aguantar que no pas ara. Ara sí, el veuen cada dia, que sap les vegades. I la vista s'avorreixen, molt natural. El ric fa viure el pobre, i el pobre fa viure el ric. Perquè ara tu fes venir un noi d'una casa rica, i tu dona-li una eina i fer-li una rega a l'hort, ja veràs què farà. Farà tot al revés. I a mi si em donen una cosa que faci un escrit no el sabré fer. En canvi, si agafo una eina i faig una rega, plantaré ceba, plantaré tomateres i plantaré el que sigui. I hem de cadascú el seu, o haver fet una cosa. I tot és igual, el pobre fa viure el ric i el ric fa viure el pobre. Sempre ha estat igual. Abans la gent anaven a buscar feixos de llenya a la muntanya, per quan vinguessin els senyors de Barcelona pogués trobar la casa calenta. M'entens? Era una altra esclavitud que no ara. Ara la gent viu estupendo. La gent viu bé, que si lavadores, que si rentadores, que si... N'hi ha de tot, però abans no havia res, tu, te tenies que espavilar. No sé, hi havia una altra classe d'estimació de la gent. Avui no n'hi ha estimació, la gent van pels quartos. Pensen en quartos d'anar a la discoteca i anar a disfrutar. Però abans no, abans era diferent. Abans hi havia una classe de gent que no hi podies confiar en aquelles persones que t'ajudaven, però avui no, avui tothom va a la pela. Al treball, a tot. Entens? Avui no n'hi ha estimació.
tothom va a veure, saps? Unia estimació. Els records ja estan passats. Present és incert, per tant...